Mentre els diables cremen acostumen a quedar en un segon pla, però la tabalada són els autèntics protagonistes. Un any més, la Festa Grossa de Canovelles ha incorporat aquesta activitat i han participat tabalers de les colles de la Roca, de les Franqueses, de Castellar del Vallès, els Grallers del Vallès i els Gegants de Canovelles. En total, prop de 160 persones. És el nostre dia, és la nostra festa, no? Perquè és quan toquem amb els diables, quedem com en segon plan i avui és el nostre dia. El so dels tabals i les gralles han animat tot el recorregut del Cercavila Circular que ha començat i acabat a la plaça Núria Miralles, passant per carrers tan cèntrics com el de la Indústria. Entre tots els tabals sempre en destaca un, el Goliat, un dels més grans i que en el cas de la colla de Canovelles amaga una història. Aquest tabal ho toca una senyora que ja porta molts anys a la colla. Abans tocava el tabal normal i ara toca el Goliat. Desenes de persones han sortit al carrer per gaudir d'aquesta festa dels tabals.